ciutat, per tal que entregueu els regals que els nens i les nenes de Salou us han demanat. Dir-vos que aquest any, que és un any molt diferent a lo que són els anys que hem tingut enrere per la pandèmia i que s'han portat molt bé. Per tant, us demanem que deixeu els regals que ells i elles us han demanat. També dir-vos que demanem que deixeu a la ciutat molta salut i també que hi hagi molta prosperitat. Com no, que al final aquest any 2021 sigui un any molt feliç per a tothom. Gràcies, Majestat.